Hola a tots. Em dic Sònia Reig, soc infermera d'aquí el Consorci Hospitalari de Vic, d'Osona Salut Mental, del Servei de Drogodependències. Vull agrair a l'organització que m'han donat l'oportunitat de conduir aquesta taula, sobretot perquè estic amb companys de professió. N'hi ha que fa molts anys que ens coneixem, excepte la Clara, que ens hem conegut arrel de muntar el congrés, i després us els presentaré. Ja fa uns quants anys que hi ha alguns centres de CESMAs i drogues que es van el que es diu integrar. Jo fa 13 anys que estic en un centre integrat i a hores d'ara encara tinc dubtes de què és la integració i de si realment això és beneficiós pel pacient, que en el fons són el nostre motiu laboral. La sessió que ara comencem pretén ser una tertúlia. Jo als ponents els hi havia explicat que potser estaríem en uns sofàs i tal, no ha estat el cas. S'han decepcionat, llavors m'han canviat l'organització perquè, clar, els he deixat fer, no? Per què és una tertúlia? Perquè el que volem és que puguem opinar tots, el que passa que tots vosaltres no podíem estar aquí dalt. Llavors havíem de fer un format de 4 persones. Per què ells? Perquè treballen en llocs que tenen alguna peculiaritat, que pot ser diferent, pot ser interessant, i per d'alguna manera poder començar el que vol ser aquest debat. La taula l'organitzarem. Primer, cada un d'ells presentarà el seu lloc de treball, amb les seves característiques. Deixaré un espai per si algun de vosaltres li voleu fer alguna pregunta que no us hagi pogut quedar clara, i després presentarem 5 preguntes. Aquestes preguntes les anirem responent al moment i jo us convido que vosaltres responeu, perquè no és que ells en sàpiguen més, simplement presenten la seva versió de treball, però volem que vosaltres formeu part de la tertúlia. Us presento els meus companys, la Eva, a la meva dreta, la Eva Faure, tots són infermers especialistes en salut mental. La Eva està al CAS de Delta Badalona, està en un centre de drogodependències. La Clara Fort és infermera del CESMA de les Corts. El Cristian Massip és infermer del Centre de Drogodependències del Consorci Hospitalari del Maresme de Mataró. I per últim tenim la Sònia Bernat, que és infermera de la Unitat de Salut Mental i Addiccions de Badia del Vallès de l'ICS. Quan jo em vaig plantejar aquesta taula, que a mi la veritat és que em fa molta il·lusió perquè tinc molts dubtes, vaig buscar què volia dir integració. I una de les definicions que vaig trobar i que es recull en 3 dels diccionaris que veieu aquí dalt és l'ajustament de les parts que componen un sistema social. Per mi, el sistema social són els nostres pacients, els familiars i els infermers de CESMA i CAS, i el que hem de veure si som capaços d'ajustar-nos. D'entrada, ens intentarem ajustar el temps que tenim i, per tant, donaré pas a la primera companya, que és la Eva. Gràcies. Gràcies, Sònia. A veure, jo soc Eva Faure, soc una de les infermeres que estan al... No se sent. Doncs no hi ha botó. Se sent ara? Vale. Perdó, no havien trobat el botó abans, mira que ho estaven cercant. A veure, jo soc Eva Faure, com t'ha dit la Sònia, soc infermera que està en el CAS de Badalona. Jo vaig fer l'especialitat via... A veure, no va ser via residència, sinó va ser la via excepcional. I la meva estada a la professió ha estat una mica també fent canvis, que els hi comentava. Jo vaig començar en pediatria, després em vaig passar a unitats especialitzades de trasplantament i al final vaig acabar en addiccions. I era una mica explicar el canvi i la zona en la que estava treballant. A veure, les vaig passant jo. Llavors, estaven intentant ara explicar una mica que en el nostre centre hem passat a treballar d'una forma més per la població en la que estem, de passar a una integració funcional. No és una integració com que ens hem integrat a la xarxa, sinó és de forma funcional, ens anem prestant uns als altres. Això m'hi xuta. No, però és que no va. Ara.
L'àrea d'influència, la veritat és que tenim una gran àrea d'influència, és un únic cas i tenim 5 poblacions, que 2 són molt grans, que és la de Badalona, Santa Coloma de Gramenet, que entre totes dues gairebé ja són 300.000 habitants. Després tenim la part nord del riu nord de Sant Adrià del Besòs, que també es colindan amb els companys que són de la mina del cas del Fòrum, i després 2 poblacions més petites, que és Montgat i Tiana. Llavors, com penseu, 5 poblacions que han d'adreçar-se en un únic lloc de referència, en un centre petitó, en el centre de Badalona i, a més, a la part més antiga de Badalona, que és la més castissa i que és la de la vila. Llavors, vam pensar que els pacients era difícil que arribessin, només se'ns arribaven els pacients que tenien més el tractament en addicció a l'heroïna per la metadona, i van començar a pensar de quina forma ens havien d'anar desplaçant per poder atendre més persones. Llavors, van començar a fer una altra... Perdó, que m'he passat? Jo veig més ràpida sense passar, si me les vas passant tu, Sònia, perquè jo vaig passant-me. Llavors van començar a facilitar l'inici i el manteniment, no? No és la mateixa que tinc jo, m'has passat la que no tocava. Això és un canvi d'última hora perquè la Sònia ens va dir d'escurçar més, o sigui, que fos curtet, i vaig pensar que m'havia passat i havia posat molta i vas dir, va, escorço i les quito del mig, però bueno, és igual, més o menys els objectius més o menys sí que es tenia, que ens vam pensar que era facilitar la coordinació entre els diferents nivells assistencials. Penseu que nosaltres treballem amb el CAS, però que està regit per un únic organisme, que és l'Institut Municipal de Serveis Personal, però treballem en coordinació amb les àrees bàsiques, en els CESMAs, en els CESMICs, i també en entitats, o sigui, ja siguin associacions d'usuaris o associacions de malats. Llavors, havíem de fer més eficient la integració entre els proveïdors i, per tant, la millora de les intervencions. O sigui, per exemple, en el cas de referència en el que estic, tenim diferents proveïdors de CESMAs, d'hospitals, llavors és molt difícil que molts caps es posin a l'hora de coordinar les actuacions. Llavors, una de les coses en les que van començar a parlar... És que és una altra, ho sento, m'ha perdut la Sònia, vinga, va. No, sí, és que te'n vaig passar una altra. Sí, aquesta. Aquí, esta és la que havia. Ens han passat 2 que no tocaven. No, aquesta és la d'abans, eh? Sí, però és que ens havien posat aquí. Han posat una cosa rara, però bueno, és igual. Soc la primera, farem coses rares. Llavors, vam fer de reduir els danys associats als processos addictius als programes específics, detectar i prevenir malalties associades a la drogadicció. Eren una mica els objectius que estem treballant com els serveis d'addiccions. Llavors, el que feien en les àrees bàsiques, això hi funciona realment? Aquesta és la següent. Doncs, ostres, la veritat és que s'ha canviat tot, Ho faré a la meva manera. No mirem el Power, perquè està tot canviat al meu ordre. Llavors, possibilitat d'integració de les persones amb patologia addictiva i en activitats psicosocials, complementar i col·laborar amb els programes de prevenció d'atenció primària i els programes de prevenció, portar-se a termes en l'àmbit escolar, comunitari i salut d'escola i suportar les famílies. La veritat és que això era una de les coses que era més o menys tots els objectius generals, això era el que no havia escurçat, però ara farem. Llavors, els serveis d'addiccions dins de l'àrea d'assistència primària ens havien plantejat que havien de facilitar la coordinació entre els diferents nivells assistencials, treballar la transversalitat de l'atenció, fer més eficient la integració entre els proveïdors i, per tant, millorar la qualitat de les intervencions i establir una constitució i aliances entre les àrees de primària i el CAS, intentant evitar duplicitats, perquè, per exemple, molts pacients que arriben a nosaltres, molts o no arribaven a l'àrea bàsica o si arribaven a l'àrea bàsica no en deien que estaven en tractament en addiccions, molts en tenien duplicitat de receptes o també s'anaven a l'hospital i era una de les coses que ens feia treballar les aliances. I en quant a l'accessibilitat al ciutadà al servei, és el per què més del fet d'intentar treballar amb la integració funcional. I ara és el per què em deia. És més que res és el que em volia referir amb aquesta zona, que en la nostra zona d'influència
tenim fins a 20 centres d'atenció primària. Llavors, el treball dels professionals a les àrees d'atenció primària s'ha anat desenvolupant en diferents etapes i han anat aprofitant diferents oportunitats. Doncs cap allà l'any 2000, arrel del programa del Bebè un menys, un dels metges va anar a fer la formació en els metges de capçalera per fer detectar el problema d'alcoholisme i com iniciar les desintoxicacions, i se li va ocórrer la idea de que per què no es podia quedar allà a fer alguna visita pont per tal que els pacients poguessin arribar de forma més coordinada i organitzada amb el servei. Llavors, va ser una idea que els va agradar a tots i van dir que havien d'intentar fer-ho. Llavors, es passava un dia a la setmana una visita. Les primeres visites eren només d'intercanvi d'opinions, però es va arribar a fer visites realment amb els pacients, que al principi costava molt, però al final es va acceptar. Llavors, en el 2002 ja s'incorporen 2 metges més en uns altres centres d'atenció primària i ja ens comencen a dividir. Un metge se'n va cap a Santa Coloma i un altre se'n va cap a la població de Badalona. I en el 2004 ja comença a incorporar-se un psicòleg que en va cap i es queda a la part de Badalona. Això arriba a que tots els metges, cap allà l'any 2005, ja estan realitzant activitat realment a les àrees bàsiques. I en total fent 11 centres, que són 6 a Badalona i 5 a Santa Coloma de Gramenet. En l'any 2006 a mi se m'acut la idea que per què a l'infermeria no hem d'anar. I com que sóc una mica boixerada, vaig dir que m'anava a l'àrea bàsica de Sant Roc. Vaig dir, ja que me'n vaig a la més perillosa i a la que més pot té tothom i demostrarem que els pacients d'addiccions són dignes d'anar a una àrea bàsica. I se'm va córrer la idea de fer els tallers de salut, de venopunció, de sexe segur, allà, a les aules d'educació sanitària de l'àrea bàsica, i al final es van dir que em podia quedar allà a passar visites d'infermeria un dia a la setmana, aprofitant el dia que anava també el metge del meu centre. Això va anar funcionant bé, però comencen les retallades i els reajustos. I nosaltres estàvem treballant també molt en col·laboració amb el que és l'associació o agrupació de pacients i van començar a reclamar el que és el cas de Santa Coloma, que jo des que estic treballant en addiccions en la zona s'han fet 3 o 4 intents i mai s'ha aconseguit obrir. Jo he arribat a veure 2 o 3 plànols i al final no s'obre. Llavors es queixen que no es poden desplaçar tant a Badalona, que volen una atenció més propera a la seva ciutat i que hem de fer alguna cosa. Llavors, l'any 2011 jo em desplaço a l'àrea bàsica i dedico 3 dies de la meva jornada laboral a anar a una àrea bàsica, però en aquesta àrea bàsica no estic només per aquesta àrea bàsica, sinó per tots els pacients de Santa Coloma. Llavors, fent una cosa diferent, em vaig com a infermera especialista a muntar una cosa que no estava muntada a Santa Coloma, que és la part d'addiccions com a especialitat i que tots els pacients puguin accedir. I han anat fent. D'aquí els hem passat per reajustos en comptes de 3 dies, 2, però anem fent mica en mica el que podem. I l'any 2012 ja s'incorpora un altre cop, un altre psicòleg, i aquesta sí que és una incorporació funcional que no l'han prestat del que és l'Hospital de l'Esperit Sant, que és la que estava abans en el Centre de Rehabilitació d'Alcoholisme de Santa Rosa, que el van tancar, i llavors es va jubilar el treballador social i van aprofitar per tancar el servei. La psiquiatra que estava unes hores, que estava també treballant a l'Hospital de Sant Pau, es va quedar a Sant Pau, i la psicòloga aquesta, que estava unes 18 hores, li van dir que s'incorporés funcionalment al nostre centre, al CAS, però per fer la seva funció en l'àrea bàsica de Can Mariner. O sigui, que és un dispositiu que s'ha quedat com una mica nucli d'actuació dintre de Santa Coloma. Llavors, l'activitat assistencial, en el principi de fer més interconsultes, a només fer primeres visites per decidir si era un pacient candidat a ser atès a l'àrea bàsica o més portar en el centre,
que és un dels acords que van arribar, al final hem dit que els pacients, allà on millor vinguin, o millor siguin atesos o sigui més fàcil, es queden. Llavors, els metges tant fan les primeres visites, com els establiments del tractament, com el seguiment. Els psicòlegs tant fan visites de psicoteràpia individuals com grups. I jo faig el treball de motivació, faig reducció de danys, les entrevistes motivacionals, faig els tractaments de supervisió directament observats a pacients que els costa molt a millor prendre els antiretrovirals, justament els antipsicòtics o medicació, i també faig els tractaments supervisats de desintoxicació d'alcohol i algun i tot de benzos. Això significa que jo els seqüestro la medicació. Em quedo les benzos allà a l'àrea bàsica i com que només vaig el dimarts i els divendres, els pobres la veritat és que no es prenen més del compte, perquè com que no hi soc, els costa més. Però hem passat així de començar de poquet a poquet, en el que, a veure, les dades són una mica així a grosso modo, que hem fet des del 2011 al 2015, entre tots els professionals gairebé d'un 20 a un 25% de la nostra jornada i la nostra activitat l'estem fent ara actualment a les àrees bàsiques. I les altres activitats que fem és la de coordinació i col·laboració, interconsultes. A veure, jo he començat a fer col·laboracions amb els estudiants d'infermeria generalistes i el que sí que hem fet és una de les coses que és la informació i assessorament als recursos de drogodependències. Per exemple, a mi m'arriba gent que vol saber o com adreçar el seu familiar o no sé què, amb el hàndicap que no en compta com a feina de pacients atesos, perquè si no estan encara atesos per un metge no costen com pacients atesos del servei. O sigui que és feina que no compta, però la fem. I una de les coses que sí que és l'últim que hem muntat ara fa poquet, que es volia dir, que m'he passat abans, és que hem intentat muntar, amb l'àrea bàsica de Can Mariner es va muntar el grup pilot de gestió d'ansietat, i ara estem intentant muntar un de cocaïna i ansietat justament en les infermeres d'àrea bàsica. I ho sento per al meu desordre, però són d'addiccions. Jo crec que m'haig de disculpar jo pel seu desordre, perquè no sé què he fet amb el Power, però t'ho he compensat, t'he donat uns minuts més. Sí, no sé si m'ho perdonaràs. Dit això... És que m'he quedat la Clara, dic, no sé què. Dono la paraula a la Clara. Clara, volies un canvi? No, jo crec que... Vale, tiro cap enrere. A veure si no és aquest. A veure si torna enrere. Bé, doncs jo soc la Clara, vinc del CESMA de les Corts de Barcelona i ja fa uns 6 anys aproximadament que estic una mica més, uns 8 anys que estic al CESMA de les Corts i abans d'estar al CESMA de les Corts havia estat a l'Hospital de la Vall d'Hebron a la unitat de psiquiatria, que compartíem també el llit compartíem llits amb la unitat de desintoxicació, una mica perquè tingueu una mica d'idea d'on vinc, de quina és la meva trajectòria professional. Us faré jo 4 pinzellades del centre d'on vinc, potser no tan detallat amb les tasques que fem, però crec que està bé perquè pugueu tenir una idea de com està organitzat el nostre CESMA. Primer de tot, jo vinc del Centre d'Higiene Mental Les Corts, que és una institució que des del 81 dona servei públic i que té diversos centres. Té el CESMA, CESMIC i Servei de Rehabilitació de les Corts i de Sarrià de Sant Gervasi i l'Hospital de Dia per a Adolescents. Jo estic al de les Corts, que els nostres barris són les Corts, Sant Ramon i Pedralbes. O sigui que molt diferent d'on ve
la Eva. Tot això està integrat dins de la xarxa de salut pública del CatSalut. I molts, us faig així una pinzellada només dels programes que tenim dins del CESMA i CESMIC, que és del CESMA des d'on jo vinc. Tenim el TMG infantil i juvenil, el programa TMS, el programa de psicosi incipient, el del TLP, el programa de Salut i Escola, l'Espai Jove, el programa de PCI i el programa de Patologia Dual. Que els que vingueu de CESMA us sonaran a tots i sabreu perfectament de què va. Aleshores, com atenem els trastorns per ús de substàncies al meu centre? Hi ha un punt d'inflexió que és el 2011. Llavors, abans del 2011 com ho fèiem? Doncs el cas de Sants era qui assumia tots els trastorns per ús de substàncies i a més també teníem la unitat d'alcohologia del clínic. I això amb els pacients majors de 18 anys. Amb els menors de 18 anys anaven al cas d'Horta Guinardó. Com ho treballàvem això? Coordinacions mensuals, CAS i CESMA, i anàvem psiquiatre i infermer, tant del CESMA com del CAS, i eren unes sessions d'interconsulta, de seguiment de casos que ens derivàvem conjuntament. I hi ha també un punt d'inflexió el 2007, quan es comença amb el programa de psicosi incipient, on es constata, que és una cosa que tots sabem, que drogues i trastorn mental va molt junt, però es constata que hi ha una gran comorbiditat de casos amb patologia dual. Amb això, amb aquesta dada del PAE-TPI i després dins del Pla Operatiu d'Integració de l'Atenció de les Addiccions a la xarxa de salut mental, s'implementa el 2011, és que això era molt llarg i no... Es crea el programa de patologia dual al CESMA de les Corts. Què atenem en el programa de patologia dual? Usuaris majors de 18 anys amb un trastorn mental i un trastorn per ús de substàncies, exceptuant el consum de qui consumeixi opiacis. Això ho assumeix, ho segueix assumint el cas de Sants, aquests pacients amb patologia dual de consum d'opiacis i la resta de trastorn per ús de substàncies purs, entre cometes, perquè també la cosa és difícil de delimitar. Però en principi està decidit així. Dins del programa de patologia dual hi ha com un subprograma, que és aquesta sigla, és Programa Jove de Patologia Dual. En aquest programa hi ha usuaris, s'atenen usuaris de 14 a 35 anys, aquesta franja d'edat, amb problemes d'ús de substàncies i altres problemes de salut mental. L'equip d'aquest programa són una psiquiatra, una psicòloga, un infermer, una educadora social, una treballadora social, que aquestes dues últimes fan de gestores de casos. De l'equip, una mica com s'ha aprofitat l'equip del que teníem al CESMA, es va agafar quan es va iniciar el programa de patologia dual, es va contractar una psiquiatra nova, aquesta diguem que és exclusiva de patologia dual i que a més visita aquesta franja d'edat de 14 a 35 anys. L'equip és una mica enrevessat de limitar qui agafa què, però intentaré explicar-vos-ho. La psiquiatra diguem que fa mig CESMA, mig CESMIC. La psicòloga també és mig CESMA, mig CESMIC, és CESMA, però pot agafar pacients menors de 18 anys, 16, 17, una mica per cuidar aquest traspàs de CESMIC a CESMA. L'infermer és un infermer que està dins del programa de patologia dual i el programa jove, també veu amb algun TMS.
I l'educadora i treballadora social són les PCIs del CESMA, que a més, quan es va crear el programa de patologia dual, també van entrar-hi. A més, la resta de professionals som un equip i també podem veure pacients de patologia dual. Aleshores, el tractament és individual i estan intentant posar en marxa un parell de grups de prevenció de recaigudes. Segueixen havent-hi les coordinacions amb el CAS, però ara ja són estan més espaiades. Cada 3 mesos i és el mateix. El psiquiatre i la infermera fan una mica seguiment de casos que encara compartim. A nivell de formació, clar, som professionals de CESMA, llavors el que s'ha proporcionat, a part d'altres formacions externes, és una supervisió mensual amb un professional del CAS, que és una psicòloga i que fa supervisions en l'equip de patologia dual. I què més dir-vos? Que aquest programa jove de patologia dual, juntament amb el PAETPI, són el programa jove, és el programa jove del CESMA, és a dir, aquests pacients són pacients de 14 a 35 anys que s'intenta donar-los una atenció més intensiva, més fàcil, més ràpida, més àgil. Una mica pensant que en aquesta franja d'edat és on és més fàcil poder fer canvis i on es creu que s'ha d'incidir. I ja està, moltes gràcies. Gràcies, Clara. Ells, per evitar que un pacient vagi d'un centre a l'altre, han creat un servei especialitzat pel pacient de patologia dual. Donem la paraula a la Sònia Bernat. Hola? Sí. Vale. Hola, bon dia. Agrair a l'organització que ens hagi convidat a aquesta taula i a la Sònia que ens hagi convidat a parlar d'una manera individual, cadascú des de la seva experiència, i espero que puguem reflexionar plegats a la nostra professió i que puguem aportar coses vostres i coses nostres, perquè els nostres models els coneixem molt nosaltres, però jo crec que tenim que anar cap endavant a models més integrals, que és la meva idea. Jo vinc de la unitat de salut mental de Badia del Vallès. És una unitat que es va generar al 1982 aproximadament, quan es va fer la reforma sanitària a l'atenció primària, en el qual es va generar com un centre pilot en el que s'integraven diferents disciplines, entre elles salut mental, s'integrava, medicina comunitària, pediatria, ginecologia, traumatologia. Volien que fos un centre pilot que es pogués després implementar en altres zones de Catalunya, però això no va ser així. Quan es va implementar el centre i es va començar amb el 1983 a començar a haver atenció als malalts mentals i les addiccions i el CESMIC, es va constituir amb un psiquiatre i un psicòleg, que en aquell moment no distingien si a la persona que venia quina tipologia de símptomes tenien, perquè la visió i l'aproximació que tenien era vers la persona. I això és un model que nosaltres hem anat mantenint al llarg dels anys, independentment de les reformes sanitàries que s'han anat fent, en les quals s'han anat dividint les xarxes pels diferents proveïdors i les reds s'han quedat totalment dividides, el que és el CAS o els centres d'addiccions, l'atenció als toxicòmans, i el que són els centres de salut mental i els CESMICs. O sigui, d'un model en el qual es considerava que podia ser un bon model per implementar en altres zones de Catalunya i que en altres comunitats autònomes s'han portat a terme, aquí a Catalunya els diferents proveïdors i en aquell moment el CapSalut el que van fer és dividir. Clar, jo defenso el meu model, perquè jo veig un continu en l'evolució de la persona i en l'evolució del tractament. Una mica la definició que també feia la Sònia, per començar, què és integrar? Clar, el model aquest, en el qual estem ara, s'ha posat la tendència per al pla director és tornar a integrar, però integrar les diferents parts en un tot, o sigui, sumar d'aquí, més sumar d'aquí, més sumar d'aquí. Posem el mateix edifici i sembla que estem integrant per la proximitat, però no és aquest model el que nosaltres plantegem des de la unitat de salut mental. Nosaltres, els mateixos professionals, estem atrenent a les 3 reds
salut mental d'adults, toxicomanies i CESMIC. I la nostra visió és la totalitat de l'usuari, no el dividim ni el compartimentem pel tipus de sintomatologia. Ens aproximem a la persona i a partir d'aquí decidim quina és la necessitat juntament amb el pacient per la qual tenim que començar a abordar. I llavors, tal com veieu aquí a les boletes, clar, a l'estar a les 3 xarxes hi ha unes zones que són comuns en les quals sí que coincideix que hi ha, el CESMIC es pot confluir amb el cas amb edats adolescents en les quals hi ha inici de consum de substàncies. I del CESMA, el mateix. Llavors, el mateix professional, si detecta que hi ha un consum de substàncies, no el deriva a un altre servei o a un altre tipus de professional, sinó ens donem suport entre nosaltres mateixos i si aquesta persona ja està vinculada a l'usuari o a la persona, continuarà el seu seguiment amb aquesta mateixa persona. No farà un canvi de professional. M'explico? El 2014, a València, vam portar un pòster en el qual nosaltres plantejàvem una comparació entre els 3 models. Els 2 pòsters que portaven eren un model en paral·lel i un model en integral. Jo us porto el model en integral perquè és el que jo portava aquí a la taula. El model en paral·lel possiblement és el que han portat més els meus companys, menys les Corts que estan començant a fer un MIS. Nosaltres el que reflexionàvem, hi ha punts forts i punts febles, també és una DAFO, en la qual és subjectiva, perquè no van fer paràmetres estadístics, però sí que van fer una reflexió general i ens van passar també en bibliografia per veure com podíem defensar el model de treball que estàvem fent, si era exportable o no era exportable. De les amenaces que es van sortir, que és el que a vegades es posa també sobre la taula, és estem capacitats o formats tots els professionals de salut mental, d'infermeria i d'addiccions a portar aquest tipus d'usuaris? Clar, demana que la persona estigui molt ben formada, però també no penseu que les eines que fem servir són tan diferents. Jo que estic amb les 3 reds, no us penseu que les eines que jo faig servir són tan diferents, les que faig servir pel CESMIC, per l'aproximació o vinculació de l'usuari perquè em vingui a consulta o que faci el seguiment, de les que faig servir amb el CESMA o la que faig servir amb el CESMA, o sigui, en les 3 reds. M'explico? O sigui, normalment són les mateixes eines, l'escolta activa, la vinculació, el counseling, són les mateixes eines, l'únic que les adaptem a la persona que tenim davant, que és la nostra xistera professional que tenim tots els professionals de la salut mental i les addiccions, que depenent de la persona que tenim davant, traiem unes eines o traiem unes altres, adaptades sempre a l'usuari. No és un model en el qual es pugui, en tothom el tractarem de la mateixa manera. La DAFO més o menys la veieu, hi ha coses que hi ha continuïtat assistencial en altres diferents dispositius. Nosaltres no hem d'anar a reunir-nos amb uns altres serveis ni a coordinar-nos, nosaltres mateixos ens coordinem amb nosaltres mateixos. No hi ha un tall entre el CESMIC i el CAS o el CESMIC i el CESMA. L'usuari tal com entra, si en algun moment detectem que hi ha consum de substàncies, continua amb el seu mateix terapeuta, si hi ha una bona vinculació, abordant les 3 xarxes, totes les seves necessitats o tots els seus símptomes. Els trastorns mentals severs tampoc, al ser un model integral i no paral·lel, no diem primer aconseguim que deixi de consumir i després tractem la sintomatologia psiquiàtrica. No ho fem així, tractem o abordem les 2 coses alhora. Complicat? Prioritzem quina és la necessitat o quin és el símptoma que en aquell moment està distorsionant més a la seva vida a l'usuari. El nostre model de treball és un model que ha anat evolucionant. Com us he explicat al principi, la unitat de salut mental es va generar per 2 persones, un psiquiatre i un psicòleg, es van anar incorporant i aquestes persones s'han anat jubilant. I ara mateix han entrat nous professionals en noves inquietuds i noves formacions. Nosaltres també hem tingut que adaptar. Jo porto 13 anys amb ells, em vaig incorporar quan es van implementar les places per trastorns mentals severs, en el 2000, una cosa així, i jo vaig entrar pel programa de trastorns mentals severs. La realitat va ser una altra. Jo venia de CESMAS i resulta que obro consulta i em entrava un tòxic, com entrava un nen, com entrava un trastorn mental sever. O sigui, jo vaig tindre que adaptar les meves eines depenent de la persona que tenia davant. Clar, jo he crescut amb aquest aprenentatge, també ho he de dir.
però m'és molt difícil ara, si us tingués que explicar, que no es pot fer, al contrari, jo crec que sí que ho podem fer, perquè les eines són les mateixes, només canvia la persona que tenim davant i nosaltres com les incorporem fins amb ells. Nosaltres estem en un moment de creixement i això ha implicat que creixement vol dir que les patologies són més complexes, la realitat social també és més complexa, nosaltres estem en una població molt deprimida, tenim quasi, si les estadístiques normals és d'un 1% de trastorns amb esquizofrènia, nosaltres ens anem a 1,4% de la població de prevalença. Si en TEAs, en trastorns de l'espectre autista, el normal és un 1, nosaltres estem quasi amb 2,078, o sigui, anem doblegant. Tenim l'índex per renta per càpita més baixa de Catalunya. És una població amb molta precarietat i amb molts pocs recursos per poder anar a una xarxa privada o concertada, o sigui, tot ve a la primària. A més, nosaltres estem dintre del mateix ambulatori, o sigui que tampoc ens desplacem per coordinar-nos amb els ambulatoris, o sigui, són els veïns, són els que prenem el cafè o inclús som els... També tenim les nostres dificultats per estar tan a la vora, també s'ha de dir. Però anem aprenent junts i amb aquests 30-40 anys que estem plegats han fet coses molt maques. Nosaltres com a equip, en incorporar-se nous professionals, sí que és veritat que dona una mica de por, tant a nivell de psiquiatria, com a nivell de psicologia, com a nivell d'infermeria. Però ens hem pogut adaptar a quines eren les mancances de la persona i si tenia interès, potser generar una agenda en la qual se pogués veure o més infantil o més adults o més tòxics per aprendre, perquè som centre docent i sempre estem aprenent i incorporant coses noves. Per això, perquè el nostre treball fos més pràctic, el que hem fet és treballar una mica per àrees. Hi ha un grup en el qual jo estic, que és dual i CESMA, tòxics i CESMA, diguem, i dual, en el qual hi ha 3 persones que pensem més en aquest model, però no vol dir que quedin al marge dels altres, sinó el que nosaltres pensem ho comuniquem als nostres companys i igual que hi ha un grup de CESMIC que fa el mateix. Llavors, conjuntament, després ho posem en comú i valorem si és el model que volem treballar. Però per practicitat ho hem tingut que fer així. Hem trencat barreres en el sentit que els casos no pivoten només de psiquiatre. Hem passat d'un model, no és un model mèdic totalment, ni psiquiàtric, ni el mèdic és el que té l'última paraula, és un model de corresponsabilitat i de responsabilitat. A infermeria gestionem molts casos, psicologia gestiona casos, el PSI gestiona casos, el treballador social gestiona casos i tots són responsables del model que estem treballant. O sigui, no és un model en el qual hi ha una autoritat, en el qual el mèdic o el psiquiatre són els que estan donant els paràmetres. Tots són vàlids les nostres aportacions. Per últim, perquè vull que quedi plasmat, aquest és el meu equip de treball, que jo estic molt orgullosa. Hi ha hagut persones que han entrat, hi ha persones que han marxat, hi ha alguns que estan jubilats i moltes gràcies. Gràcies, Sònia. Jo no sé si al final de la teva jornada a vegades quedes una mica dissociada, perquè jo el que veig és que tu pot entrar-te a primera hora un TDAH, seguit un addicte a la coca, després un esquizofrènic, i així durant 7 hores? 6. Déu-n'hi-do, no? Però clar, jo penso que això està integrat, no? Com a infermer ser capaç de donar cobertura a tots els pacients. Per últim, donem pas al Cristian. Bueno, hola, bon dia, jo soc Cristian Pérez i crec que puc dir que estic integrat, no sé si del tot o si cap on haig d'anar, però jo treballo amb el Centre d'Atenció a Drogodependències de Mataró, que forma part del Consorci Sanitari del Maresme. Aquest cas funciona des de l'any 83, jo vaig entrar el 99 i el cas CESMA, hospitals de dia, tot el que consultes externes de salut mental, va passar físicament enfront de l'Hospital General cap al 2004. Llavors, com sí que deia una mica la Sònia, sí que hi ha una integració d'espais, sí que hi ha una integració a nivell organitzatiu, de direcció, de caps intermitjos, de condicions laborals, però és cert que en molts altres centres de companys infermers estem veient que aquesta integració pot ser molt dispar i molt diferent. Jo més que explicar ben bé el què dintre del meu cas, sí que m'he anat una mica més cap a algunes reflexions. Primer planteja això, que no hi ha un únic model, i crec que una mica aquest model molts cops ve limitat en el lloc on hi ha aquest cas o els recursos del que es disposa.
Sí que és cert que en l'any 2003 ja es plantejava abans del pla director del 2006 de quin model s'havia de seguir i quin era. Com un escurçament o per poder facilitar aquest procés, és els que plantejaven era el tema de que fos la mateixa institució qui passés a gestionar tant el tema de salut mental com el tema de drogues. Això és una mica el que va passar a Mataró. Els diferents recursos van estar aglutinats amb el que més tard seria el Consorci Sanitari del Maresme. Això es va fer d'una manera particular. El tema és el cas funcionava des de feia molts anys, funcionava molt bé, tenia una estructura de plantilla que era ferma, multidisciplinar, psiquiatres, psicòlegs, educadors socials, infermers, auxiliars. Llavors el que va fer simplement va ser passar en bloc. Amb el tema de CESMA va passar el mateix. És diferent amb el tema de CESMIG també, perdona, amb hospitals de dia, que van ser recursos que es van crear més tard, però diguéssim que la manera va ser, això funciona, ho absorbim. Aquest tema de la integració també és una que fa anys que des del tema de drogues sempre s'havia treballat, i sobretot a partir dels 80 amb el tema de la patologia dual. Allà sí que es fa evident que cal fer canvis i cal integrar aquestes dues xarxes, perquè realment és on hi ha tota la problemàtica. Primer amb aquests pacients que tenen aquesta doble patologia. Llavors, es va intentar establir com unes bones pràctiques cap a on havia d'anar aquesta integració. I coses com el tema de tenir la mateixa accessibilitat amb els recursos de les diferents. Sí que és cert que nosaltres, per exemple, com a cas, no podem enviar directament a una comunitat terapèutica de CESMA si no hi ha un vincle o no hi ha un circuit muntat, és un pacient compartit. Sí que des d'hospitalització es pot fer, però des de centre de tractament de drogues no. També el tema de la presència de cas. Sí que som independents en aquesta mena de funcionament, però sí que el cas està present en tot el que són la gestió d'espais territorials. Algo que també és molt particular, que crida l'atenció, és que parlem d'integració, diguéssim, però la sectorització de drogues no és la mateixa que la sectorització de salut mental, cosa que a priori també crida una mica l'atenció. El tema de compartir registres clínics, a mi no em suposa, ho hem fet des de fa molts anys, vull dir, no hi havia un canvi, però sí que és cert que, per exemple, nosaltres a la zona geogràfica tenim el CESMA de Mataró, que el tenim al costat, però clar, també ens hauríem de coordinar amb el CESMA de Masnou. No tenim accés al curs clínic, a historials clínics, amb la qual cosa ja tot el que és el tema de seguiment o coordinació ja es veu molt marmat. Llavors, en tot aquest procés d'integració, també dins de bones pràctiques, també es feia especial èmfasi, sobretot de la visió de drogues, de mantenir aquests equips multidisciplinars. Veient una mica el primer ponent, el senyor Bracken, que explicava la importància de tenir equips amplis, equips de diferents professionals i sobretot que estiguin coordinats. Clar, per aconseguir això has de tenir aquests recursos, aquests professionals, el tema que hi hagi una estabilitat, perquè és cert que sobretot arran del tema de les retallades, el tema de mantenir certes estructures d'equips es veu complicat, perquè o no supleixen o es tornen menys hores, amb la qual cosa mantenir aquesta estabilitat és difícil i permetre que aquests professionals tinguin un seguiment amb la seva tasca professional. En aspectes laborals, ho he dit abans, el fet d'integrar-nos a l'hospital sí que ens va ajudar una mica a homogeneïtzar el que era bases salarials o altre tipus de coses més relacionades amb el tema laboral. I també una part important és, jo crec que sí que estic integrat a nivell funcional, vull dir, jo crec que el cas com a tal funciona bé, jo crec que CESMA com a tal funciona bé, però crec que encara hi ha molta feina a fer amb unes direccions molt concretes. Penso que, per exemple, ja igual que en el 80 la patologia dual va fer-ho evident, jo crec que ara, a dia d'avui, per exemple, amb els casos d'adolescents, crec que és necessari que hi hagi una comunicació i una flexibilitat molt gran amb el tema de centre de drogues, CESMIG, adolescents que passen a ser adults, vull dir, realment ha d'haver un diàleg molt potent i unes xarxes molt ben muntades, que jo crec que a vegades són una mica precàries. I hi ha una altra banda que també m'agradaria destacar del tema del cas i a l'hora de parlar amb el tema d'integració, amb el tema de salut mental, és que justament per això als centres de drogues hi ha molts que funcionen des de fa molt de temps i que crec que tenen uns punts forts que a vegades amb experiències d'altres centres que s'han integrat o s'han vist absorbits per xarxes de salut mental que han estat negatives o que bé que s'han desmantelat equips o
o s'ha perdut una tasca de molts anys enrere. Llavors crec que hi ha coses que sí que cal preservar, com deia, aquestes característiques generals del funcionament, les activitats comunitàries, sobretot, i el tema de la prevenció, els dispositius existents, els equips, que deia que jo crec que s'ha de mantenir i donar una certa estabilitat. I jo crec que, i defenso una mica el mantenir això perquè, des del meu punt de vista, la meva experiència professional realment funciona. Vull dir, el funcionament en el meu cas crec que és un bon funcionament. Crec que també, una cosa molt important, és que hi ha una experiència acumulada dels infermers professionals que estan treballant dins de drogues que és molt elevada i que respon a una necessitat d'especialització. I crec que altres coses també molt important, que a vegades jo simplement penso que funcionem diferent amb el centre de salut mental, seria l'accessibilitat. Crec que des del tema de drogues sempre s'ha prioritzat una mica el tenir accés a la persona, al marge de certs requeriments administratius o diagnòstics. Crec que la feina de carrer i la feina d'apropar el pacient als centres sempre ha estat molt activa. El tema d'aquesta flexibilitat i individualització, que és una mica el tema d'escoltar el pacient, que també ho parlava el senyor Breque, el tema de fer-lo partícip del que és el tractament, no una direcció unilateral, l'atenció pluridisciplinar, que és el que us parlava dels diferents professionals que tenim a l'equip, la gran diversitat d'intervencions. Penseu que, com a cas, una part molt important per a tot el que és l'atenció biopsicosocial és la feina justament aquesta, la social, el tema familiar, el treballar a la comunitat, el desplaçar-se a la comunitat i deixar de ser una mica un servei tan hospitalari o tan de despatx. El concepte i el tema de programes de reducció de danys. El tema de treballar amb pacients que estiguin consumint en actiu, que molts cops jo em trobo des d'un volant, d'un P10, d'un metge de capçalera, enviar un pacient per un trastorn mental que sigui en què hi ha consum de drogues, la primera derivació anirà cap al CAS, anirà cap al meu centre. Allà es valorarà, és problemàtic, no és problemàtic, hi ha una dependència o no, però un cop estabilitzats o que no sigui necessari el seguiment, el següent pas serà passar a FESMA. Clar, això suposa un temps, això suposa una manera de treballar que a vegades ho pot dificultar. I torno al mateix, en el cas d'adolescents a punt de ser adults, això es pot enrevessar i es pot complicar molt més. Però per al tema de les drogues, el tema de que hi hagi un consum en actiu no ha de ser un problema, o ha de ser una barrera perquè tu el puguis abordar. El tema de l'autonomia i la capacitat de decisió de l'usuari, jo crec que és una part molt important. I després tenim una percepció que és des de la part de salut mental, una mica, o l'oblit a vegades, o una mica de deixar en un segon plat tot el que és la patologia orgànica. Clar, amb el tema de drogues sí que des de fa molts anys, amb el tema tant de l'UVIH, amb el tema d'hepatitis C, sí que s'ha fet sempre un treball de cara a la prevenció amb persones que estiguin consumint, per una mica abordar-les, tractar-les i treballar-les i ser útil. I molts cops la sensació que ens hem trobat és que o sexe segur, a vegades el tema de salut mental són coses que queden, a vegades donen la sensació en un segon pla. Llavors, també torno al mateix, sí que crec que hi ha una integració funcional, no crec que estigui prou definida, jo crec que a mi se'm generen molts de dubtes, crec que sí que és necessari fer un esforç pel tema de coordinació i per tema més de superposar o de confrontar el tema que sí puguem sumar. Sí que, el que deia la Sònia, si pots fer el cafè amb la persona que t'has de coordinar de FESMA, realment et facilita les coses. Però si aquest no és el cas, jo crec que realment s'ha d'establir una mica els espais, els moments i les xarxes per poder-ho fer possible. I després la necessitat de crear uns programes que siguin més transversals. Sobretot, jo crec que ara mateix el que veiem en el dia a dia és molt necessari amb el tema dels adolescents. Penseu que els adolescents i consum de drogues és una cosa que està en augment, consum de drogues que no té per què ser problemàtic, consum de drogues que no té per què provocar un problema de trastorn mental, però realment a vegades aquesta sectorització dins del que és tota la salut mental el que dificulta és o marejar la persona o que es retraci una mica el que és la intervenció. Un minut? Bueno, s'acabó. No m'hagués pensat que em faria cas tan ràpid. Li he dit un minut i diu, s'acabó.
Bé, ha sortit a la taula una inquietud i és el tema dels adolescents consumidors que estan a CESMIG, que s'hi han de passar CESMA, que s'hi han de passar CAS. Si us heu mirat el programa, demà hi ha una taula que diu «I quan tinc 18 anys què?». Us convido que hi aneu perquè una miqueta es treballarà aquest problema que nosaltres els professionals veiem i que ho remarco perquè ha sortit aquí a la taula. Dit això, penso que tenim 4 experiències diferents, una infermera que visita atenció primària, una infermera d'un CESMA on per solucionar el problema de la patologia dual i el desbordament van crear un equip específic per donar sortida a aquests pacients, una infermera que per mi és la integració al 100%, que visita tot tipus de pacient, des d'infantil, adults i drogues. Penso que ha de tenir les seves dificultats. I hi ha el Cristian, que està integrat, però que el seu equip d'alguna manera encara treballa de forma independent. Jo no sé què és el millor, per això hem muntat la taula. No sé si algú de vosaltres té alguna pregunta a fer per aclarir alguna cosa que no vulgueu, els ponents. Algú vol explicar alguna cosa de la seva experiència? Estem aquí per això, per compartir. No? Bé, doncs passarem a la primera pregunta. Aquesta és la segona. Ara. Gràcies. La pregunta és molt genèrica. Estàs d'acord en la integració de la salut mental i les addiccions? La veritat és que l'organització volia tenir uns datàfons, ser superxatxis, i ara aquí tots opinéssiu i aquí em sortís sí, no, pues no. Lo haremos a l'antigua. Jo us demanaria, si us sembla bé, a mà alçada, i la gent que tinc col·laborant per aquí, una miqueta si em poguéssiu fer un recompte, farem una prova. Qui creu que està d'acord amb la integració de la salut mental i les addiccions? És a dir, sí, podeu aixecar la mà. Farem al revés. Qui creu que no? Tothom està d'acord que ens hem d'integrar. La bomba. Volia diferenciar els infermers que són antics amb els infermers que s'han format via l'especialitat EIR, però com que tothom opina el mateix, ja m'ha quedat clar. Segona pregunta. No, aquesta. Anem a aprofundir una miqueta més. Què entenem per integració de la xarxa de salut mental i addiccions? Aquí d'alguna manera es posa sobre la taula els models que estem treballant. És compartir locals però les xarxes treballant de forma independent? Seria el teu model, una miqueta? Sí. Home, crec que això és molt taxatiu, el tema de compartir local, diguéssim. Crec que sí, és la manera de funcionar, l'únic és establir ponts i vincles que siguin estables, que siguin ja definits. No el tema de, ui, tinc alguna cosa a comentar, me'n vaig a l'altre cas, ho comento, busco la persona referent. Vull dir, crec que s'ha de fer un esforç, dedicar un temps, dedicar uns recursos amb què aquest diàleg hi sigui, i de manera natural, no? El tema no que hi hagi tant de forçar-lo, no? Però bueno, seria un poc amb la idea que anava aquesta opció. El segon punt seria compartir pacients. És que el pacient tingui 2 infermers, el de salut mental i el d'addiccions? També seria una manera que el pacient tingui els 2 professionals. Aquí hi ha el risc que dupliquem o que fins i tot el maregem, que li compliquem la vida perquè a vegades els missatges no poden ser exactes iguals i li generem un embolic. O jo penso al model de la Sònia, un únic infermer per assolir la doble patologia amb coneixement dels recursos que ofereixen les 2 xarxes, les 3, perquè aquí també hem de comptar infantil, adults i CESMA, i conèixer el funcionament de les xarxes, tots els programes i tots els protocols que has de desenvolupar. Jo ho trobo super heavy. Perquè no estan així. A veure, el model està centrat en la persona, no? Ni els símptomes ni amb els protocols, està en la persona i les seves necessitats. Com som un equip transmultidisciplinarietat, el que fem és que tots, hi ha persones que saben molt més d'unes coses i hi ha persones que saben molt més de les altres. Llavors,
En les nostres reunions el que fem és consultar del nostre equip a l'expert què podem fer perquè aquest usuari avanci. Però el que no farem és dir-li ara en comptes de la porta 7 que estic jo t'aniràs a visitar a la 5, que és la Maribel, perquè potser ella sap més d'aquest tema. Jo sé, sabem tots de tot una mica, però després dintre del mateix equip hi ha persones que són com expertes i el que fem és una consultoria entre nosaltres. M'explico? I el que no fem és marejar el pacient perquè te'l tornis a vincular, perquè quan comencem a treballar amb ells? Quan els tenim vinculats, quan ens en donen confiança, quan hi ha hagut estones que potser només hi ha hagut allà parlar d'altres històries fins que arribem al tema. O sigui, no és que jo sàpiga tots els protocols del món, totes les xarxes, o sigui... No. Però sí que és veritat que hi ha persones que saben més que jo, i jo tiro dels meus companys que saben més. Clar, a mi em sembla com molt enriquidor, que és una mica com hem començat a treballar a les Corts, que en un mateix equip, que en una reunió d'equip del dilluns, tinguis professionals que es dediquen més a patologia dual en el nostre cas, i que dins d'un mateix equip tinguis això que dius, aquesta facilitat de, ostres, tinc aquest, què fas? Poder resoldre dubtes amb més facilitat. Ara, a mi jo estic amb la Sònia Reig, que em sembla super complicat, em sembla complicat i poder atendre a pacients de CESMIC, CESMA, addicció... Bueno, a mi a nivell professional, personal, em sembla complicat. I també lligant amb aquesta part de l'experiència, de que amb els anys un se sent cada cop més preparat per treballar, per tractar els pacients. Si he de veure a pacients de diverses coses, és com que tot això es complica. Hi ha una pregunta a la sala. Jo sento molta gent que parla, per què no ens ho dieu? No? Davant. Hola, bon dia. Sònia, jo només volia fer una pregunta molt concreta, perquè dius que consulteu a l'expert en funció de les necessitats de cada persona usuària, no? I llavors, a l'hora de la derivació, de la primera derivació, com arriben a tu els pacients? Perquè tu ets més experta en alguna cosa concret o després tu, encara que no siguis experta en el que aquella persona necessita, has de consultar amb un altre? Clar, nosaltres ens arriben, si són de toxicòmens, penseu que tenen accés directe. O sigui, ells poden vindre sense passar per primària i venen a la derivació directa. El que passa és que nosaltres ens coordinem amb el metge capçalera perquè, com tenim que treballar molt amb ells en paral·lel amb el tema orgànic, ens coordinem sí o sí en primària i si no és perquè al pacient l'hem dit nosaltres que anés després a primària a informar, fem nosaltres la coordinació. Clar, si ens venen de primària, que són els nostres derivadors, primària, escoles, EAPs, clar, jo si us començo a dir la xarxa és impressionant, equips d'atenció pedagògica, serveis socials, clar, perquè al ser les 3 reds ens poden arribar de molts llocs. Nosaltres en la reunió d'equip llegim les derivacions i depèn de l'agenda i de si són urgents, preferents o no, anem repartint. Ara mateix que tenim una psiquiatra que és més de drogues, que sempre ha treballat més en drogues i té més interès en entrar més en tema infantil, igual està tenint 3 acollides, 2 són d'infantil i 1 és d'adults, perquè ella necessita posar-se més... Tenim aquesta capacitat de flexibilitat per poder manegar-nos nosaltres escassos. Però si entra amb ella i és un nen i hi ha consum de substàncies, no canviarà l'altre psiquiatre perquè sigui el que porta més toxicòmens. Ella assumeix el cas. Si a mi em deriven a infermeria un cas i per TMS, però dintre de les exploracions i de la vinculació en aquest procés surt consum de cànnabis, jo no la derivaré a un altre infermer que sigui més especialista en drogues. M'explico? El tema és, com tots tenim informació en tots, els assumim. Si hi ha algun cas d'aquests més arrabassats en els quals necessitem alguna coordinació, no passa res, ho parlem entre nosaltres, saps? O que a mi se'm faci gran, o a vegades el pacient no es vincula a mi, pel que sigui, i té que canviar d'infermer. O sigui, aquí el cas és que la visió està posada amb la persona, no està posat tant amb el símptoma. Sí, no sé si t'he respost, Sí, molt bé. Jo veig la complexitat i la dificultat en aquesta... Està actualitzat en tot, no? Perquè dius, bueno, et dediques a infantojuvenil, més adults, més drogodependències, més aviat tendim
al contrari, no? La meva experiència és que ens especialitzem molt en alguna cosa i llavors una mica de la resta et sembla Però jo que vinc de salut difícil. mental, perquè els meus inicis eren salut mental, m'és molt complicat ara dividir les drogues i la salut mental. O sigui, no és que em sigui complicat, m'és impossible. Si jo et digués el llistat meu de TMS, igual més de la meitat són duals. O sigui, hi ha consum de substàncies, però no fa falta que sigui heroïna. Estem parlant de cànnabis, estem parlant de cocaïna. O sigui, és una realitat que hi ha, no sé, vosaltres als vostres centres, vaja. Allà dalt hi ha una pregunta. Esto se está animando. És allò que fa coses el primer, però com ja ha parlat la Maria Romeu, no? Doncs va, ja es llença. Bé, com a experts, voldria que ens parléssiu una mica de què s'entén avui en dia per patologia dual. No sé, jo vaig començar fa temps, vam treballar a la unitat de patologia dual de Benito Meni i ens va formar el Tat Ekman i ens van parlar de la definició en aquell moment fa 15 anys d'això, no sé quan, la definició en aquell moment de patologia dual, que era una persona que patia un trastorn mental sever i consumia substàncies. Però avui en dia, com definiríem aquest terme? Si hi ha hagut canvis, perquè és un terme que ha sortit molt. Me'n recordo l'auge que va tenir la patologia dual, on tothom, qualsevol hospital, va crear la seva unitat de patologia dual. Ara és tot patologia dual? O quina definició del terme faríeu vosaltres com a experts? Hi ha algun expert a la sala? Bueno, el Cristian, la Sònia... Àlex, digue'ns tu què entens per patologia dual. No ho sé. Sé allò, el que ens van ensenyar fa anys i quan es va formar el Tat Ekman i tot això que ell va començar a elaborar el terme per les persones que havien anat a la guerra del Vietnam i patien estrès posttraumàtic i com allò va anar evolucionant cap a la definició que era una persona que pateix un trastorn mental sever i consum substàncies. Però ara ja no són les persones que pateixen un trastorn mental sever només, no? Són qualsevol trastorn mental amb consum de substàncies, perquè aleshores hi ha molta patologia dual. Em pregunto. I no oblidis la trial, quan a més hi afegeixes una patologia orgànica que ha parlat en Cristian, com nosaltres ens trobem amb HIVs i amb hepatitis C, a part d'altres. Que potser em ve el que diu la Clara, no? Que potser els que hem treballat a CESMAS potser no explorem suficient el consum de substàncies i potser en els termes ens hi trobaríem moltes més persones que consumidores si exploréssim més si consumeixen o no. No ho sé. Si em podeu dir quelcom sobre això. Clar, patologia dual, jo experta no soc, però bueno, entenc que és les dues patologies, no? Un trastorn mental, que no cal que sigui trastorn mental sever, i un ús de substàncies. Llavors, es tracta potser de treballar allò que fa patir més, no? Crea més patiment al pacient, que és el que... I la integració de les dues xarxes pot ajudar a això, a que si hi ha una patologia dual, qualsevol, en un mateix equip es pugui treballar. Aprofito per passar a la següent pregunta, perquè estem parlant de patologia dual quan hi ha un trastorn mental sever i una addicció, però és que a vegades jo crec que ens hem de preguntar si la dependència és un trastorn addictiu sever. O sigui, molts dels nostres pacients dels CAS el que tenen com a trastorn greu és l'addicció. Llavors, secundari, hi ha una patologia mental associada, però el que ens pesa més és l'addicció. Creieu realment que una dependència a substàncies acaba generant un trastorn addictiu sever? Algú vol... Si no, ja us ho dic jo, perquè jo sí que m'ho crec. 7 minuts em queden. Sí? Algú a dir? La taula? Jo crec que ni tots els TMS són trastorns per consum de substàncies ni tots els trastorns per ús de substàncies són TMS. Jo ho veig així, des de la meva vessant. Perdó? En funció de la gravetat, o sigui, no veig que sigui
un trastorn mental sever tots els que consumeixen substàncies. Hi ha altres factors, no? No sé, ho deixo caure. Jo també comparteixo amb la Sònia, crec que el tema de consum pot ser molt problemàtic i molt sever o pot ser no ser-ho, però crec que una mica enllaçant el que preguntava l'Àlex, crec que a vegades també el definir què és patologia dual, sí que a nivell organitzatiu de gestionar recursos, de dotacions econòmiques, sí que ha d'haver com unes directrius o definir-ho d'una manera molt pulcra i exacta, però crec que cal anar una mica més cap a la persona que tens davant, realment considerar que és una patologia dual, que prenguis tòxics, que tinguis una alteració de l'estat d'ànim, vull dir que realment cal retomar i anar una mica més amb la línia de l'eina més holística que parlava la Sònia, centrar-te en la persona que tens davant. Llavors tu allà pots dir aquesta persona sí que hi ha una patologia dual o sí que hi ha una tripatologia com diu la Sònia, però penso que a nivell pràctic, a nivell de feina de dia a dia, tot el que tens davant és una persona. Tinc una patologia, 2, 3 o 4. A nivell organitzatiu, a nivell de recursos, a nivell de dotacions econòmiques, a nivell de ràtios d'infermers per població atesa, tot això sí que hi ha d'haver unes definicions que a mi personalment en el dia a dia no les recordo molt sovint, perquè el que tens és això, són persones que van passant, i és una mica la nostra tasca. Molt bé, Faria darrere? Sí, hola. Yo soy Sandra, soy residente de Salud Mental de Sant Pau y quería haceros una pregunta. ¿Vosotros qué pensáis de las teorías estas que hay sobre de la automedicación, de que hablan de que hay un trastorno mental subyacente y que por eso el paciente consume ciertas sustancias que le predisponen a que pueda desarrollar una adicción? O sea, digamos que en estos casos el paciente sería consumidor de unas sustancias, desarrollaría una dependencia porque hay un trastorno mental por detrás. Son teorías, pero en plan de qué pensáis sobre ello. No, yo creo que sí. O sea, ves gente que utiliza cualquier tipo de droga, alcohol, como quieras, como una automedicación para eso, para su bienestar. Aparte también desde el punto de drogas, no las drogas solo todos son efectos negativos, las drogas también tienen efectos positivos y creo que eso, por ejemplo, desde la xarxa de drogas, es algo que nunca se ha olvidado. La gente consume por algo, para algo, buscando algo. Que eso acabe provocando problemas, bueno, ya se abordará, pero a priori, si las drogas solo fueran efectos negativos, nadie las tomaría. Nosaltres ens estem trobant pacients que havien entrat, usuaris, persones que havien entrat en programa metadona en els anys 80, que ara al retirar el tractament de la metadona estan tenint brots psicòtics. O sigui que la metadona o les opiacis en el seu moment van fer alguna funció. O sigui, és una teoria més, però hi ha moltes que també estaria d'acord. Alguna altra pregunta? Jo ja passaria a l'última, Cristian, saltem a la segona perquè ja l'hem mig comentat, salta-te-la. Llavors, per mi l'última pregunta és clau. Estem els infermers preparats per assumir la patologia dual o fins i tot els pacients d'infantil? Sí, no, o només ho estan els EIRs, perquè els estem formant molt bé, no? Què penseu els EIRs de les vostres rotacions? Creieu que sortiu preparats tant per treballar infantil a drogues com a CESMA? Ho estem fent bé? Penso que ens podeu criticar constructivament, però ens critiqueu. No? No hi ha cap EIR? Tampoc per dir que ho fem bé? Això ja és més problemàtic, Jo us diré, per mi sou l'esperança. Clar, jo vinc de drogues, jo m'he format molt en drogues i en salut mental m'estic formant al dia a dia per això que ha aparegut que en diem patologia dual. Però penso que vosaltres que teniu l'oportunitat de formar-vos amb totes les xarxes, d'alguna manera heu de tenir una bona base, que potser no la tenim els infermers que portem més anys treballant. Jo penso que podem tancar la taula, no? Veig que ningú més vol dir res. Moltes gràcies i ens ho hem passat molt bé.